Entre el 30% i el 50% dels adolescents pateixen mal d'esquena abans d'acabar l'etapa escolar. A tercer d'ESO estem en ple pic de creixement. Els nostres ossos s'estiren, els lligaments són més elàstics i la nostra musculatura encara està formant. En aquest moment vital, l'esquena és extremadament vulnerable a les deformacions. Les fisioterapeutes ens han explicat la regla del 10%. Una motxilla que superi el 10% del nostre pes corporal obliga el cos a fer malbaratismes per mantenir l'equilibri. Conseqüències. Si superem aquest límit, el cos compensa tirant el coll endavant si fos o desviant la columna si la portem d'una sola espatlla, escoliosi. Això provoca contractures, fatiga i mals de caps que afecten el nostre rendiment escolar. La nostra solució, com que sovint no som conscients del pes real que portem, hem decidit aplicar la robòtica i el pensament computacional per fer visible el que és invisible. El nostre projecte neix per monitorar, donar una dada objectiva i precisa de la relació entre el pes de l'alumne i la seva motxilla, conscienciar, utilitzar un codi visual per identificar si són persones amb un cert risc de lesió o persones amb una postura segura i, finalment, prevenir, donar consells de salut postural basats en dades reals per evitar que hàbits d'avui es converteixin en lesions cròniques de demà. Si la motxilla supera el 10% de la massa corporal de l'alumne, l'indicador es ficarà a la zona vermella i s'encendran els leds vermells. Si la motxilla no supera el 10% de la massa corporal de l'alumne, l'indicador es ficarà a la zona verda i s'encendran els leds verds.